més cremat que els carrers francesos. Aquesta nit entrevistarem el Llucià Ferrer. També coneixerem a l'emprenedora Pisi Labococo. I rebrem a l'Oriol de Balanzó. Això és el Zona Franca amb Danae Boronà. Benvinguts. Avui comencem amb una gran notícia, perquè per fi hem posat la ciutat de Tarragona al mapa. Atenció. Les clavegueres no enganyen. Tarragona és la segona ciutat d'Europa que consumeix més cocaïna! Entenc l'eufòria, sí, l'entenc. Per fi, Tarragona és notícia internacional. I no és per cap accident petroquímic. Per cert, m'agrada molt això de les clavegueres no enganyen. A Villarejo em sembla que no li agrada tant aquesta frase, diria. Perdó. Home, Llucià Ferrer! Què tal, com estàs? Què passa, Llucià, ja estàs per aquí? Sí, fa estona, fa estona. T'has d'esperar una mica, encara no es toca. Ho sé, no tinc pressa. No volia ara aquí fotre el dit a la nafra, però voldria que vinguessis una altra notícia d'avui important. Mira. Barcelona és la ciutat europea que més ketamina consumeix. La primera, no la segona. Quina mania, de veritat. O sigui, has vingut a dir-me que Barcelona és la primera, quan Tarragona és la segona. Sempre. De veritat, els de Barcelona sempre voleu ser el centre de tot, no? Sí, i mira, i ara et faré un xist tonto per acabar-ho. Saps què li diu la gent de Barcelona a Tarragona? No. Atrapa'm, si pots. Au, va, vinga, va, tira. D'aquí uns minuts entrevistem a Llucià Ferrer. Sí, aplaudiu-lo. D'aquí uns minuts ja... Me l'apunto, aquesta. Ja tindrem per aquí a Llucià Ferrer. No parlem de...